escolta, entrem en matèria. Avui ha estat, després de gairebé més de 4 hores de reunió, que la Junta Electoral ha decidit donar 24 hores més al president Torra perquè tregui els llaços grocs i les estelades dels edificis públics de la Generalitat. A veure, aquí hi ha dues valoracions a fer. Una és la valoració en ella mateixa, i jo crec que això és un abús absolut de la Junta Electoral Central. Crec que és una manca de respecte a les decisions del Parlament de Catalunya, tant pel que fa a l'estelada com pel que fa als llaços. No pot ser que permanentment decisions que prenen les majories parlamentàries siguin ningunejades per tribunals espanyols, de manera que allò que no aconsegueixen a través de les urnes i les majories parlamentàries ho aconsegueixen d'altra manera. I, per tant, des de qualsevol punt de vista, és un escàndol. Però en període electoral? En període electoral i el que vulguis, perquè una de dues. Si no són presos polítics, per què molesten els llaços que parlen de presos polítics? És que ens ho expliquin, això. No estem parlant d'una campanya electoral que digui voti Esquerra, o voti Junts, o voti CUP, és igual. Estem parlant d'un símbol que unifica a moltíssima gent a Catalunya i que parlamentàriament hi ha l'acord de posar-lo, que té a veure amb la repressió i amb els presos. Per tant, no està dient vota un o altre, és impossible. És tant com, aleshores, com podem dir que qualsevol altra reivindicació, home, resulta que afecta ideològicament. La setmana passada vaig fer una mala passada, perquè quan vam saber la notícia que donaven 48 hores, crec que era dilluns passat, al president Torra perquè retirés els llaços i les estelades, tu vas dir, jo, si hagués de dir alguna cosa, diria que crec que no les traurà. Coneixent-lo no les traurà i, certament, coneixent-lo no el va treure. I avui, després d'aquest ultimàtum de 24 hores, aquest nou ultimàtum? Jo crec que la voluntat del president Torra és només reconèixer l'autoritat de les institucions catalanes i, en conseqüència, no treure el llaç, perquè ell té un mandat parlamentari. Això tornem una mica al de sempre. Els nostres líders polítics el que han fet és mantenir els mandats parlamentaris que han tingut i les majories parlamentàries. I hi ha un mandat en aquest sentit. Per tant, els llaços retiraran els Mossos. Per tant, jo crec que en aquests moments, fora que no hi hagi alguna institució catalana que ho demanés explícitament o que hi hagués algun canvi de registre, jo crec que la voluntat del president és de mantenir el llaç groc, perquè considera que aquest és el seu compromís amb la institució que representa, que és la Generalitat, i amb el Parlament de Catalunya, a diferència de la senyora Colau, que se'n va anar corrents a treure'l, no fos cas que ai, la renyessin una mica. Mare de Déu, senyor, una senyora que va arribar aquí semblava que anava a enfonsar la banca, el capitalisme i a tot Déu. Era, bueno, recordeu-la quan anava vestida de Batman o de no sé què, o de l'abeja Maya, contra el capitalisme. Jo la recordo al Congrés de Diputats dient que els banquers eren lladres. Deies, caram, tu, ha arribat la revolució. Va ser tenir la vara d'alcaldessa, se'ns va pentinar, va sortir a Vanity Fair i ja està, dur. Ja la tenim, allò, totalment arregladeta. I ara la primera que li xiulen... Això de la retirada de l'Ajuntament de Barcelona va ser arran d'una denúncia del Partit Popular, i avui hem sabut que també consistoris de l'Alt Empordà tenen 48 hores per en retirar llaços grocs, i ara és una denúncia de Ciutadans. Bueno, és que aquests no tenen altra feina. Els de Ciutadans, PP, tot aquest món de l'espanyolisme més dur, no té altra feina que dedicar-se a tocar els nassos a la llibertat d'expressió, a tot allò que té a veure amb els presos, amb Catalunya. És una obsessió permanent. De fet, escolta'm, el PP amb Casado ha fet bo el Rajoy. El senyor Rivera cada vegada està més escurat cap a Vox. Els de Vox ja ni t'explico, només faltaven els tres per acabar de riure. De manera que bé, és el que tenim Catalunya en el centre de totes les dianes, no? Ara, què farà el president? Jo, si hagués d'apostar avui, diria que es mantindrà en la seva decisió de no treure'l. D'acord. Anem al mercat de fitxatges de líders polítics, perquè hi ha novetats. A veure, el Partit Popular, de cara a les eleccions del 28 d'abril, ha fitxat a Cayetana Álvarez de Toledo, marquesa de Casafuerte. Com valores? Jo, quan m'han dit que era la marquesa de Casafuerte, pensava que era una broma, però no, és marquesa de Casafuerte. Doncs bé, anem a la Casafuerte, que no és ben bé la del PP, per així dir-ho. És a dir, el perfil de la candidatura del Partit Popular, com queda amb ella? A veure, el candidat Álvarez de Toledo. Jo diré dues coses que poden semblar contradictòries. Em sembla la pitjor de les candidates possibles, perquè és una incendiària.
perquè farà, és un plantejament de molta agressivitat, de molta verbal, òbviament, de molta agressivitat verbal, d'una concepció molt imperial, molt de conquesta respecte a Catalunya. Ella ja havia vingut allò fins jo fent gala de dir no tinc per què saber el català perquè estic a Espanya i Catalunya és també dels espanyols i aquestes coses que són molt pesadetes. Òbviament no estem parlant ni d'un PP que escora cap a posicions més moderades o més de plantejament, no. Cayetana Álvarez de Toledo és una declaració de guerra, diguem-ne, a la Catalunya sobiranista i als seus drets i les seves reivindicacions. Això sense cap mena de dubtes. A més, no oblidem que és filla de l'aznarisme, és una criatura molt feta pel propi Aznar, igual que Casado. De manera que si tu vas veient tot el moviment de tropes que s'ha produït al PP amb un 80% de renovació en el que fa a les llistes, això és les peces que està movent Aznar. O sigui, realment Aznar està fent finalment el seu partit. I Cayetana Álvarez de Toledo és un personatge que ja li tenim un molt recorregut, li coneixem el que pensa, el que diu, el que ha escrit en premsa internacional, òbviament també aquí, ve amb molta agressivitat i, per tant, en fi. Ara bé, això que jo dic és el que jo penso sobre el personatge. En tot cas, com em sembla que avui deia el Màrius Carol, si no m'equivoco, deia, home, a tranquil·litzar les aigües no ve. Més aviat ve a sacsejar-les en el pitjor dels sentits, és a dir, anem cap a una situació encara més explosiva. Ara, bé, dit això, respecte al PP és una excel·lent candidata. Per això he dit que podia ser contradictori. Perquè el PP tenia un perfil baixíssim en aquestes eleccions, atès que tant Ciutadans, que va més fort, com Vox, que ha aparegut i el llamina per totes les bandes, podia quedar descol·locat. Agafant un personatge que perfectament podria militar Vox sense cap mena de problemes, posa una peça molt dura, que li reforçarà vot, frenarà una mica els vots que se li podien anar cap a Vox i també li traurà una mica el nassarró, diguem-ne, a Ciutadans. Creus que Vox tindrà la representació a Catalunya? Sí, és bastant probable, sí. Jo crec que el vot espanyolista tan agressiu que s'ha despertat en l'agressivitat, s'ha despertat arran de la reivindicació catalana i de tot el procés català, està estabilitzat. Una part del vot va al PSC, sens dubte, o anava, o quedava temperat a dins del PSC, perquè era un votant PSOE més que PSC, un altre anava al PP i després quedava difuminat. L'aparició de Ciutadans va fugacitar aquest vot cap a ells i tot això s'ha anat després arreglant. Jo crec que en el moment en què tant Ciutadans com el Partit Popular van a posicions molt més extremes i molt més dures, inevitablement Vox, que és el més dur de tots, diu, home, tant per tant, em quedo amb aquest que va dalt del cavall, que sembla una mica més dur, no? Per tant, jo crec que Cayetana ajuda a dos moviments de vots, que tots dos van malament pel que faci més no l'independentisme, no? Un moviment de vot és que reforçarà el PP. Aquest a mi personalment no m'amoïna, perquè repartiran el vot entre ells, el PP es quedarà una miqueta més, Ciutadans tindrà una miqueta menys, Vox segurament menys el que podria tenir. I probablement ja dic amb representació. Però alhora reforça el vot del PSC. És a dir, l'operació, el més important, probablement no buscat pel PP, però el que més important que passa al voltant de la figura... Un efecte col·lateral. ...de la candidata del PP és que dirà coses tan terribles, ja n'han començat a dir unes quantes, que el votant independentista, que acostuma a ser de pell molt sensible, s'espanta davant d'això i, tant per tant, pot arribar a dir voto PSC per frenar tot això que ve. Jo crec que ho he anat dient, però em sembla que cal dir-ho. Sorprenentment pot passar la cosa tan estranya que gent que ha patit la repressió o que està vinculada al procés català acabi votant un partit que va aprovar i donar suport al 155 per por que els altres siguin pitjors, no? Veurem, les enquestes abans ho comentàvem a la sobretaula política. És complicat segurament fer enquestes de cara a les eleccions del 28 d'abril. Sí, perquè el vot de Vox és molt volàtil, infinitament volàtil. Diuen que les enquestes que són bastant serioses, que les fa el famós Mitja Vila, però que són les més confiables, són les que publica l'ABC i Vanguardia, que van a la una, més o menys. Ara bé, totes elles, i especialment el mateix que les fa, saben que la situació és tan volàtil que pot passar tot el dia de les eleccions. Hi ha molta gent que, com deia algú, s'aixeca pel matí dient votaré Vox i acaba dient, bueno, al migdia diu PP i a la nit potser diu Ciutadans. Anem amb més fitxatges. Edmundo Val, l'advocat de l'Estat, que hauríem vist en substitució de Rosa Maria Seoane, però és Rosa Maria Seoane perquè ell es va negar a retirar el delicte
de rebel·lió en el judici. Bueno, perquè aquest és dels que volia que se podran en la càrcel, diguem-ne, no? No en tenia prou en tota la quantitat de càrrecs que ja li havien posat. I aleshores, com sempre passa, com està passant, desgraciadament, tots els partits de dretes, Ciutadans, PP, ja no cal dir els de Vox, la seva fixació, el seu eix de rotació és Catalunya. Aleshores, el fitxatge aquest com s'explica? Només s'explica perquè somos los que queremos que se pudran en la cárcel y a este lo sacaron, no? Però si no et preocupis, si l'advocat de l'Estat que van posar també va per aquí, vull dir, és que tampoc no hi ha molta diferència. Llavors tenim Vox, perquè Vox ha anunciat també els seus fitxatges, tenim un tinent general, dos generals de brigada, un general d'infanteria, i tots, efectivament, estan ja a la reserva, perquè els militars en actiu no poden ser candidats. No, no, però ja no podien posar més galó. No, no, però és que el general aquest de brigada que ha fitxat va firmar un manifest a favor de Franco, eh? No, no, no és que allò... No, fa dos dies, eh? Ho dic perquè no és que sigui una tonteria dir, no, mira, mira, militar... No, el Carmona també era un militar i era militar democràtic. No, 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 estem parlant de la línia dura. Bé, Vox ja ho sabem, el que és. Vox, estem parlant... avui sortia, em sembla que era ja comença a parlar de la il·legalització de Podemos. Ja no només els catalans sediciosos, que trenquem la sagrada pàtria espanyola, sinó directament ja... Que sentim l'entrevista del número 3 de Vox. No, no, però és que ja parlen... Que feia el perfil de com eren les esquerres, no? És aquest el que... És aquest, és aquest. No, no, però fixa't que introduïa l'element ideològic. O sigui, Podemos s'ha de prohibir perquè no ha negat el marxisme. Perdoni? I vostè és el feixisme? És que, clar, arriba un moment en què tots estem una mica... Però, clar, la nova realitat en la que vivim és una... Tendim a creure que tot això és un gran fake, un fake news d'aquells immens que dius... No pot ser que existeixi una cosa que es diu Vox. No pot ser que agafin tots els militars que tenen a la reserva i els fotin aquí, i que el tipus vagi dalt del cavall. No pot ser que la Cayetana, que era el pitjor de lo pitjor que podien agafar, posi un partit que, teòricament, és un partit important, que és el PP, tot plegat. Però és el que estem vivint. Catalunya ha despertat la bèstia. Per cert, demà és dimarts, per tant, demà reprèn ja la sisena setmana del judici al procés. La setmana passada, i no vam tenir oportunitat de comentar-ho, la darrera declaració va ser la del major Trapero. I demà serà el torn de diferents agents de la Guàrdia Civil. Aquesta setmana serà forta pel que fa a aquestes declaracions i també declararà el número 2, aquí va ser el número 2 del Departament d'Hisenda, de Cristóbal Montoro. Breument, el major Trapero, la declaració del major Trapero. No, major, la declaració del major Trapero va ser impecable. Impecable. I només se li pot agrair, diguem-ne, el rigor amb el que va fer la declaració i el rigor que els que el coneixem sabem que té professionalment. Ell va anar a explicar com funciona un policia democràtic, com es fan les coses. Clar que no ens agrada sentir que el major deia tenia preparat un operatiu per detenir-los, però és que ja ho sabíem, que això podia passar. Jo estava amb el president Puigdemont, perquè estava a Waterloo, quan ho va sentir. Es va sorprendre, he de dir que es va sorprendre, perquè no ho sabia. Però de la mateixa manera que es va sorprendre, va dir, ho trobo molt normal. Perquè la defensa de la República l'hagués fet la gent. És a dir, la policia era evident que volia detenir-los. Per tant, jo crec, i sobretot era una cosa molt important, i amb això acabo, Trapero ha desmuntat completament la possibilitat d'acusar per rebel·lió. És que no els hi queden ni els ossets. Demà seguim, Pilar. Gràcies. I us esperem a partir de 4:15 de la tarda. Adéu-siau.